Bona tarda. Volia parlar de dues qüestions, amb dues d'actualitat política i parlamentària. La primera és la compareixença del director de l'Oficina Anticorrupció, el senyor Jaume Alfar, que s'està produint en aquests moments i a la que he pogut assistir durant una estona, i vull fixar la posició del nostre grup sobre aquesta qüestió que és molt preocupant. És a dir, en aquests moments hi ha un conflicte entre dos organismes de control de la Comunitat Autònoma, Sindicatura de Comptes de les Illes Balears i Oficina Anticorrupció, que és un conflicte poc edificant en el que sembla que els conflictes van més enllà de les qüestions estrictament tècniques que competeixen a cadascun d'aquests dos òrgans. Crec que la postura que hauríem de tenir els partits polítics respecte a aquest conflicte és un paper de mediació i d'arbitrar i de trobar una solució. I lluny d'això, malauradament, avui hem vist en aquestes compareixences com, especialment per part del PSOE, s'ha vist clarament que està en una línia de persecució i descrèdit cap a l'oficina anticorrupció, el que ens agradaria saber quins són els motius. Crec que l'actitud que s'està prenent en aquest sentit no és equànim i és d'oposició frontal cap a la feina feta per l'Oficina Anticorrupció, sense que, al meu parer, l'informe de la Sindicatura de Comptes avali aquesta bel·ligerància tan important. Amb això s'hi suma que, evidentment, els partits de l'oposició normalment ja han tingut una opinió crítica contra l'Oficina Anticorrupció perquè han fet servir com una eina d'oposició cap al govern i, per tant, en aquests moments tenim un organisme que hauria de ser el que vetllés per la lluita contra la corrupció, qüestionat tant pel partit majoritari del govern com pels partits de l'oposició. Crec, com he dit, que és una deriva molt perillosa i molt negativa perquè, a més, crec que, mirat objectivament l'informe de la Sindicatura de Comptes de les Illes Balears, no es desprèn motius per una bel·ligerància tan gran contra la tasca feta per l'Oficina Anticorrupció. Més si tenim en compte que per molt més, és a dir, per coses molt més greus que s'incorporen en els informes de la Sindicatura de Comptes de les Illes Balears, ni la mateixa Sindicatura ni els partits que ara s'estripen les vestidures s'alcen ni una cea amb el que diuen els informes de la Sindicatura de Comptes. Per tant, jo vull cridar l'atenció sobre això, vull deixar clar que Més per Menorca no forma part d'aquest intent de persecució cap a l'Oficina Anticorrupció, el seu director i la feina que ha dut fins al moment, i faig una crida a tots els partits per posar seny, no posar més llenya al foc, posar seny i, si de cas, adoptar un paper de mediació i un paper d'arbitratge entre aquest conflicte que malauradament s'està produint entre aquests dos organismes. La segona qüestió que volia comentar és sobre una iniciativa del nostre grup pel ple de la setmana que ve. És la pregunta oral que li farem a la presidenta sobre quina és la voluntat real del govern de complir amb el compromís amb Més per Menorca que vam signar en l'acord d'investidura per fer els informes necessaris per avaluar la transferència de la gestió dels recursos hídrics. La gestió dels recursos hídrics és una prioritat per Més per Menorca, va ser una de les condicions que vam posar per recolzar la investidura de Francina Armengol. El que demanàvem és que es fessin uns informes tècnics per avaluar la viabilitat de la transferència d'aquesta competència i els terminis que ens hem anat donant s'han anat incomplint de forma sistemàtica. L'últim termini que vam posar a través d'un acord del ple del Parlament va ser 31 de març del 2021 i els informes encara no estan elaborats. Per tant, li traslladarem la pregunta a la presidenta, que al final és l'última garanta que es compleixi aquest acord, perquè és un acord que jo personalment vaig signar amb ella conforme el nostre vot d'investidura estava supeditat a que, entre altres coses, es fessin aquests informes que a hores d'ara no s'han fet. Tot plegat se suma a la pregunta que hem fet aquesta mateixa setmana sobre incompliments de la Conselleria d'Educació, d'acords també parlamentaris sobre infraestructures educatives, la qual cosa està configurant tota una sèrie d'incompliments per part del govern amb els compromisos de Més per Menorca que, si no es resolen, poden motivar, evidentment, un canvi d'actitud de Més per Menorca respecte al govern. Crec que en els últims mesos hem estat donant suport al govern, hem estat donant costat, sobretot en els moments difícils de gestió de la pandèmia, però, evidentment, el que no farem serà restar impassibles veient com s'incompleixen els acords als que s'arriba a canvi del nostre suport parlamentari o d'investidura. I això és tot. Moltes gràcies.